Un any més, el grup coral Quodlibet ha celebrat un concert de Nadal. Enguany han interpretat Glòria d'Antonio Vivaldi a la parròquia Sant Miquel, una aposta del director Xavier García. Al concert també hi ha participat el Cor Contrapunto Vocale del barri Sant Gervasi de Barcelona, l'Orquestra Barroca de Barcelona i les solistes Paula Sánchez Valverde, soprano, i Tanit Bono, mezzosoprano. Així s'han fusionat per abordar algunes peces clau del barroc i del músic Vivaldi. Ha anat tot molt més rodat del que en un primer moment podíem imaginar. El fet que molts cantaires hagin cantat ja el Glòria anteriorment, fins i tot el mateix Quodlibet i potser m'atreviria a dir que la meitat de la plantilla la van cantar fa uns quants anys, doncs això ajudava, no? a poder no només a poder fer molta més música, eh? És a dir, a mi m'ha facilitat molt la feina. Els dos cors, la veritat és que han tingut un ambient de treball fantàstic, comptant que són cors amateurs al costat doncs, de professionals com solistes o l'orquestra, i jo penso que està el repte més que aconseguir. És un bon concert, és una peça que agrada molt, i que en gaudirem molt, però això és la vida, buscar nous reptes i anar cada vegada una mica més lluny. En aquest moment, Quodlibet és un cor que estem bé, que hi ha molt bon ambient, l'únic és que sempre ens falten homes. Els convidaríem a venir a cantar, necessitem baixos i tenors. Hi trobarà bon ambient, trobarà ganes de cantar i ganes de relacionar-se. Asseguren que Glòria de Vivaldi és un gran repte musicalment feliç per tots aquells que hi participen i també ho va ser pels assistents que van omplir els bancs de l'església fins al final de l'acte. Ara els intèrprets es preparen per repetir Glòria una vegada més a Barcelona.